Va ser l'any 1948 quan el meu avi, Joan Massanes Companyó, va obrir la papereria Massanes al carrer Hospital 108 de Barcelona. Era una petita botiga al barri del Raval, on els veïns podien trobar tot allò que necessitaven. L'any 1952, ja casat amb la meva àvia, la Maria Àngels, van decidir ampliar el negoci i crear la papereria Impremta Massanes. Ella es va fer càrrec de la papereria, mentre que en Joan, el meu avi, amb una màquina de tipografia i una guillotina manual, van crear els seus primers impresos del negoci. Als anys 80, la papereria es va traslladar al local del costat, deixant espai a l'entrada de l'offset, un sistema d'impressió més modern, ràpid i amb la possibilitat de poder oferir quadricromies i tirades més llargues d'impresos. Va ser llavors quan la meva mare, la Montse, va començar com a maquinista d'offset. L'any 92, amb la remodelació del barri del Raval i el projecte de la Rambla del Raval, es va fer una expropiació. L'empresa familiar es va traslladar al barri de Ciutat Vella. Passats uns anys, la Montse va decidir emprendre el camí de l'emprenedoria a Lliçà d'Amunt, inaugurant la impremta Gràfiques Forte. La meva àvia era una persona molt forta, lluitadora i treballadora, motiu pel qual la impremta havia de portar el seu nom i el seu cognom, Forte. Era la manera de donar-li el reconeixement que es mereixia. Des d'aquell moment, la seva signatura és el nostre logotip de l'empresa i la imatge que ens representa. He tingut la sort que, a l'haver viscut sempre entre tintes i papers, va fer que jo, en Bernat, decidís emprendre el mateix camí. Per això vaig estudiar a les Salesians de Sarrià la formació d'arts gràfiques i un cop finalitzat els meus estudis, em vaig incorporar de seguida a la impremta familiar. Les necessitats i les tècniques d'impressió, també, van canviant, i és per això que a Gràfiques Forte estem en constant evolució. Amb aquesta branca d'impremtaonline.cat, la impremta online de Catalunya, volem oferir un comerç de proximitat, ràpid, eficient, amb qualitat, per tal d'atendre totes les necessitats de les nostres clientes i clients. Són 69 anys ja, són 3 generacions en el món de la impremta, i esperem que el futur sigui tan innovador i prometedor com ho ha estat el nostre passat. Donar-vos les gràcies per escoltar una mica aquesta nostra petita història de la impremta i sapigueu que seguirem treballant molt fortament, amb molta trempera, amb moltes ganes i amb molt esforç per autosuperar-nos cada dia i poder intentar oferir els millors preus amb relació qualitat-servei i, sobretot, la nostra essència, un tracte directe sense intermediaris. Moltes gràcies, una abraçada i seguim!